que ja no és en el terreny estrictament econòmic o en el terreny social, sinó també en el terreny més, diguem-ne, directament nacional. No? Fixeu-vos que amb els béns que bufen, i aquestes darreres hores en tindreu un tast nou, però no és el primer ni serà el darrer, amb els béns que bufen des de Ponent, en aquest cas ja m'enteneu, eh? doncs eh necessitarem un país, necessitarem una Catalunya, necessitarem una societat, necessitarem unes institucions que tinguin una gran fortalesa i una gran solidesa. Perquè els béns que bufen són béns, com ells mateixos ens diuen, d'harmonització, d'homogeneïtzació, en definitiva, de donar-li més força a l'estat central i de debilitar el que nosaltres representem. Això va per aquí. Ja fa temps que va per aquí, però encara hi anirà més perquè ara s'està agafant la situació difícil del conjunt de la societat espanyola, també econòmicament parlant, des del punt de vista de l'atur, des del punt de vista dels dèficits que hi ha, dels endeutaments gegantins, etc etc, s'està agafant tot això com el gran, diguem-ne, eh, com la gran excusa per culpabilitzar algú o alguns de que són els que, en eh, definitiva, doncs, porten en aquesta situació. No? I aquests alguns, al final, sempre són els mateixos, sempre es mira cap a nosaltres. No? Ara es discuteix, per exemple, si és viable un estat autonòmic amb 17 autonomies i dues ciutats autònomes que són Ceuta i Melilla. Discuteixen això, discuteixen això. Jo no sé si això és viable o no, no ho sé, però el que sí que tinc clar és una cosa, que sigui viable o no l'estat autonòmic espanyol tal com s'ha desplegat amb 17 autonomies i dues comunitats autònomes, i dues ciutats autònomes, sigui viable o no això, el que sí que és viable és Catalunya i la nació catalana. Això sí que és viable. I això no només és... No havia acabat, eh? I això, i això no només és viable, sinó que, a més a més, en gran part és la nostra raó de ser. Eh, no sé com s'ho hauran d'organitzar. Potser sí que arribaran a la conclusió algun dia que molts varen veure al començament que això de el per a todos no té viabilitat. Potser sí que hi arribaran a aquesta conclusió. Tant de bo hi arribessin i hi arribessin aviat. Però atenció, si volen harmonitzar i volen homogeneitzar, que s'ho facin entre ells però que no toquin Catalunya. Que Catalunya quedi al marge. Que s'ho facin entre ells, però Catalunya queda al marge. Això necessita, com us deia... Enfrontar-se en aquesta situació, com us deia, necessita una fortalesa i una solidesa gran, no només de les nostres institucions, que també sinó del conjunt de la societat catalana. I això doncs val la pena que un partit com el nostre ho interioritzi bé perquè els temps que venen són aquests i les excuses que hi hauran seran molt fortes, seran molt potents i fixeu-vos que en aquest terreny, com no i com sempre, coincideixen el Partit Popular i el Partit Socialista. Potser, com? Potser hi posen eh, dues cares diferents, reneix la cara de l'Aznar per un costat i s'hi afegeix la d'en Zapatero. En el fons el discurs ve a ser més o menys el mateix amb, alguns, eh, amb, alguns, eh, amb algunes matitzacions, si voleu. Però el fons, el corrent de fons és el mateix. I on porta aquest corrent de fons? Aquest corrent de fons porta a assenyalar amb el dit acusador a les autonomies i, per tant, a Catalunya com a generador d'aquest problema, d'aquesta Espanya que no pot ser única, centralista, eh, forta en el seu estat estrictament central, etcètera, etcètera, porta a assenyalar-nos a nosaltres amb aquest dit acusador i d'això ja en sabem quines són les conseqüències. Requereix això enfrontar-se en aquesta situació, com us deia, una gran eh, solidesa i una gran fortalesa interior. I atenció, un missatge que hem de fer arribar de cara a aquests uniformadors, siguin d'un color o siguin d'un altre. Que tinguin clar que si van per aquí, si el que van és simplement a homogeneitzar, a harmonitzar, en definitiva, a recuperar poder i competències a Madrid, que segurament també és el que pretenen, i a afablir el que nosaltres signifiquem, que tinguin en compte que no només s'enfrontaran a unes institucions i en aquest cas a un govern de Catalunya que serà capaç de plantar cara en defensa de la nació i de la identitat catalanes, no només s'enfrontaran a una institució de govern, no només s'enfrontaran a la Generalitat de Catalunya, toparan també amb una voluntat i amb un sentiment de molta gent d'aquest país que està disposada a defensar el que nosaltres signifiquem i el que nosaltres representem. És la voluntat i el sentiment del conjunt d'un poble del conjunt d'un poble Del conjunt del poble i del conjunt d'un país que s'ha fet al llarg de moltíssims anys, com tots sabem, i que vol ser defensat des de les institucions, però també està disposat a defensar-se ell mateix. Nosaltres eh, oferim el que sempre hem ofert, col·laboració si es tracta de defensar interessos generals que ens vagin bé a tots, però no hi pot haver col·laboració quan del que es tracta és d'anar contra la raó de ser del que nosaltres mateixos representem.